el botí descobert al poblat de Sombanya durant l'operació Musaranya. En trobar-lo, els agents de la Policia Nacional no poden amagar la seva sorpresa. Hòstia, que bueno. Després d'hores i hores de registre i de sol·licitar l'ajuda als bombers per trobar parets i portes, els agents troben amagades sota una capa de formigó aquestes capses. A les imatges gravades per la pròpia policia mentre duien a terme l'operació, podem veure com els agents les obren i descobreixen que estan plenes de bitllets. N'hi ha de tot tipus, tamany i color. A l'enregistrament també podem veure com la policia du a terme el recompte dels diners. Una tasca que va ser molt complicada pel seu mal estat i en el qual hi varen participar una desena d'agents. Tot i que la xifra exacta i total de diners trobats a Sombanya encara no ha estat precisada per la policia, es calcula que fregarà els 4 milions d'euros.